Sisè va estar molt nerviosa, hi havia coses que ens liàvem perquè no sabíem fer com ho havíem fet i ens havia una mica. Hi havia coses que m'han sortit molt bé, coses que no tan bé, però al final ha estat bé. Aquesta tancada ha anat molt bé i jo crec que tots ens hem posat bé, ha anat molt bé. Com tots hem dit, moltes gràcies per haver vingut i jo crec que jo em pensava que seríem menys gent del que hi ha i que jo m'ho he passat molt bé i que jo em quedaria un dia més. Ells mateixos la responsabilitat dels que es quedaven a la porta, dels que acompanyaven a tothom per tot arreu, dels que vigilaven, dels que recollien els nens. Ha estat increïble, increïble. Jo us ajudava. Gràcies a vosaltres! Jo crec que l'opinió potser continuarà sent la mateixa, però almenys nosaltres vam expressar, almenys nosaltres ens quedem tranquils, almenys nosaltres els hem demostrat que també ens importa l'escola, que... Els pares que hi eren així, em vaig veure el ple a rebentar, que bé que podem estar junts amb la roba. No puedes dejar aquesta oportunitat de veure els seus fills. Allí és aquest exemple increïble que tant de bo tots poguéssim tenir aquesta oportunitat i que ens sentim compresos davant de la societat i davant dels pares. Moltes gràcies per venir, per fer-nos costat i que siguem fent pinyes i anant davant tots. Moltes gràcies. Vam tenir que anar a Mireia i jo a Bòsnia per lluitar per una escola i dormir a un gimnàs amb professors 2 estius. I qui ens anava a dir a nosaltres d'estar aquí ara defensant l'escola, no? Gràcies, m'heu donat una lliçó. Sempre seguiu continuar sent com sou i de gran jo vull ser com vosaltres. Jo només dic que crec que aquest ensenyament és per mi és el millor que hi ha i que tanquin és una pena perquè és qui m'ha ensenyat. Aquí no estiguin, encara que li vull dir moltes gràcies als que han vingut a fer les classes i a donar suport. Hasta mi cama. Moltes gràcies. Mai de la vida hagués dit que ningú hagués plorat per una escola ni no sé. Nosaltres hem donat la idea i l'hem expressat als altres, però si ningú d'aquí poséssim que no estigués d'acord, nosaltres no podríem fer res. No, aquesta tancada no seria bé. I que no només
és nostra la idea, però vostra també. És una molt gran part de càrrec per poder... Només donar les gràcies a l'equip directiu, als mestres, i que ens queda un any per fer molta força i que el Vilaguarda continuï. Torno a dir el que he dit fa un parell d'intervencions i no intervindré més perquè ja... que el problema el tenen ells, el problema el tenen ells. Seguiu així fins al final. Treball que només fan aquest xupada de bote per aquests nens que tant de bo els desbanquin a tots, els treguin d'on estan i manin ells perquè ho tenen molt clar. I si això fos així, aniríem molt bé. Per tant, superpreparats.